Benvinguts i ben trobats tots plegats a un altre programa del que la Bíblia ens diu. En aquest espai de reflexió portem alguns programes tractant d'esbrinar un tema que a tots ens preocupa. La vida, la mort i la recuperació de la vida, especialment. Segueix acompanyant-nos en Joan Carles Panyalbert. Hola a tots. Què tal? Com estàs? En aquest anàlisi i l'Edgar Pérez controlant els sons. Introduirem la cerca d'avui amb una referència de Jesús que va registrar l'apòstol Joan envers una situació. Endavant, Joan Carles, llegeix-nos-ho. Diu així, al verset 14 i 15, «I de la mateixa manera que Moisès va alçar la serp al desert, així cal que sigui alçat el fill de l'home, a fi de que tot aquell qui creu en ell tingui vida eterna». S'ha dit que no podem evitar ni la mort ni els impostos. Això no és tan així, no? La gent, per evitar els impostos, fa qualsevol cosa i fent enginyeria financera igual els pot evitar. Però no és així amb la mort. La mort ens toca a tots. És possible que puguem posposar la mort per uns anys, per els descobriments de la ciència mèdica i la biologia, però al final, tard o d'hora, ens arriba. Però per als cristians la visió de la mort té un matís que canvia el sentit final de la desaparició total, que és la resurrecció, com hem comentat en altres programes. Així és, així és. I un dels referents claríssims en els que al món cristià tenim la certesa, la seguretat de vèncer aquesta mort, és la resurrecció de Jesucrist, que és la primícia, el fill de l'home, com ell tant li agradava anomenar-se a si mateix, el fill de l'home, aquest Déu que es va fer home per amor a nosaltres i per solucionar el nostre problema de la mort, no?, i del pecat. Això que esmentes és interessant perquè gràcies a la seva resurrecció nosaltres tenim la certesa de que si ell té poder per ressuscitar-se a si mateix, té poder per ressuscitar-nos a nosaltres. I aquest poder no és que el tingués perquè va morir, el tenia abans de morir. Perquè ja vam veure en el programa passat que va ressuscitar a gent que estava morta. I a l'Antic Testament també registra alguns casos de resurreccions per aquest poder que Déu tenia. Així és. I fins i tot, encara que la seva vessant humana estava morta i ben morta en aquell sepulcre, ell també tenia en col·laboració el Pare i l'Esperit Sant, i aquest últim és el que es va encarregar de retornar-li la vida que la pertanyia, perquè ell era just, totalment just. I és molt interessant perquè ell va estar disposat per amor a nosaltres, que cap de nosaltres som justos i que tots, d'alguna manera, davant de la llei de Déu, tenim la condena de la mort. Ell va estar disposat d'entregar la seva vida, de patir la segona mort per nosaltres poder ser lliurats d'aquella segona mort, de deixar d'assistir definitivament. Això, sobretot, el més interessant és que va ser un pla de salvació que ja van idear en harmonia el Pare, el Fill i l'Esperit Sant molt més abans de que Jesucrist vingués a encarnar-se aquí a la Terra i molt més abans de que fins i tot ell va deixar la seva vida a la creu. Era un plan establert des d'abans d'aquest món. I això ho trobem, la cita bíblica, per exemple, la trobem a Apocalipsis 13, verset 8, i diu així. I la van adorar, referint-se a una bèstia d'Apocalipsis, tots els habitants de la terra, els noms dels quals no estaven escrits en el llibre de la vida de l'anell, que va ser immolat des del principi del món. Aquest anell que va ser immolat fa al·lusió a Jesucrist. Era la promesa del veritable sacrifici que tenia el poder d'expiació dels nostres pecats. I aquesta proposta ja estava en allà abans, diu el text, que aquest món existís. No solament que ell vingués en qualitat d'home o morís a la creu. Abans de tot, ja ells sapiguen que nosaltres trairíem la seva confiança i la nostra fidelitat estaria trencada. Ells juntament van proposar un pla perfecte de salvació per tota la humanitat que volguessi aferrar-se amb ell. Ja vam estar considerant en una sèrie de programes passats el tema de l'existència del pecat, l'existència de la rebel·lió al cel i com Déu d'alguna manera va tindre que treballar aquest tema, gestionar-lo per poder eliminar aquesta rebel·lió. Amb tot això es va juntar el que els éssers humans vam entrar també amb aquesta rebel·lió. Vam entrar amb l'escenari de la batalla cósmica, no? Sí. Llavors,
Nosaltres som una mica egocèntrics o humanocentristes. Diem, oh, és que gràcies a nosaltres, gràcies perquè nosaltres vam pecar, Jesús ha vingut a morir per nosaltres. I això poder ens tindria que donar una mica d'humilitat. No? Pensar que abans de que nosaltres existíssim, Déu ja va pensar en eliminar aquest pecat. Sí, sí. I solucionar els problemes que nosaltres, amb la nostra infidelitat, originaríem, no?, aquí a la Terra. Tot el dolor, tot el patiment, la injustícia que estem vivint dia sí dia també. No? Llavors, moltes vegades el problema que té l'ésser humà és que tenim molta dificultat de veure els nostres errors i sempre apuntem cap a fora, no? No, home, això... Home, jo pecador? Jo no. Jo sóc bona gent, eh? Sí, aquesta expressió sí, sí. Que tant... Jo sóc bona gent, però clar, Jesucrist quan diu, ei, si tu que creus que ets bona gent, que sàpigues que cada vegada que pots fer algo bo i no ho fas, estàs pecant. Carai, això ja canvia, no, la visió? Clar, un cop i un altre cop Jesucrist ens diu, ei, vigileu, apreneu de mi a ser una miqueta més humils, d'acord? No tingueu el vostre autoestima molt elevada, no sigui que aquesta autoestima us porti a una realitat que no és, fora de la vostra realitat i la vostra debilitat aquí humana, aquí a la Terra. Repassem una mica l'experiència dels deixebles com una espècie de preàmbul de la creu. És interessant la reacció que mantén dels deixebles perquè quan l'estudiem ens hi podem identificar amb ells perfectament. Molt. Perquè no van arribar a entendre ben bé aquest assumpte de la mort de Jesús. Inclòs, front al mateix moment d'aquesta mort, no ho entenien ni ho acceptaven. Parlem una mica d'aquest aspecte per veure si les reaccions nostres sí. Ens poden ensenyar alguna cosa de la que puguem aprendre. Sobretot és bo saber que nosaltres tenim l'error de creure que les errades d'altra gent, com van ser els deixebles, a la falta de fe o de confiança, a lo que un cop i un altre cop li estava anunciant Jesucrist de que tindria que morir, patir, ressuscitar el tercer dia, ara que ja ho hem vist complert i tot ben narrat i estudiat, ens sembla, ai carai, ens sorprèn una mica, no? Com si fos algo fora de lo corrent. Nosaltres tenim molta més informació que ells i els nostres errors poden ser molt més greus. Ara, quina va ser la lluita en el que es van veure aquests deixebles? Una cosa era l'escriptura que podien conèixer. Es creu que hi havia més de 90 profecies messiàniques a l'Antic Testament referents a la vida de Jesucrist, a la seva mort i resurrecció, més de 90 profecies bíbliques de diferents profetes. Poder totes no les coneixien. Però segurament, si no les coneixien a través de l'escritura, Jesucrist, un cop i un altre cop, els hi deia, escrit està de mi. Així que Jesucrist ja s'havia encarregat, al llarg de 3 anys que va estar amb ells, de dir, ei, aquest profeta, l'altre profeta, aquest d'aquí, van parlar de mi, i en això que esteu visquent s'està complint la profecia bíblica. Encara hi ha així que hi ha. En el ser humà hi ha moltes vegades una contenda entre la nostra raó i els nostres sentiments. Una cosa és el que racionalment puguem entendre i una altra cosa és que el nostre sentiment moltes vegades trasbalsa el nou raonament, el nostre raonament i ens porta per altres criteris molt diferents de lo que ens pugui dir o l'escriptura o en aquest cas Jesucrist. Quan parlava amb ells. Jo em quedo amb aquest passatge que trobem amb l'apòstol Mateu, al capítol 16, 21 i 23, perquè l'exemple de Pere em sembla molt humà i molt proper, perquè moltes vegades no ens coneixem ni a nosaltres mateixos i Pere és un exponent, entre els apòstols, un exponent d'una persona que es pensava que estava molt més segura dels seus criteris que poder els altres, almenys d'aparença. Mireu com diu el passatge. Verset 21. Des d'aleshores Jesús, el Crist, va començar a explicar-li als deixebles que havia d'anar a Jerusalem i a patir molt a mans dels ancians, dels principals sacerdots i dels mestres de la llei, ser mort i ressuscitar el tercer dia. Llavors, Pere el prengué a part i es posà a fer-li retrets. De cap manera, senyor, no et passarà res d'això. Pere no estava preparat ni de lluny per acceptar la voluntat de Déu.
Bueno, Pere era també una mica viu de geni, eh? Sí, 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 sí. Clar, tenia un impront, no?, que dius, no, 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 no. Però fixa't com li respon Jesucrist. Es girà a Pere i li va dir: fuig del meu davant, Satanàs, m'ets un entrebanc, perquè no tens en el pensament les coses de Déu, sinó la dels homes. Carai, és dur, aquest passatge, i moltes vegades dius, com li pot dir això a Pere? D'alguna manera, Jesucrist sap molt bé el que està dient. I aquest passatge té que ser per tots nosaltres. Per què de vegades, quan veiem que se'ns revella en la paraula de Déu, la voluntat de Déu, i ens diu com aniran les coses, quan no ens agrada com aniran, les volem apartar i volem ficar els nostres desitjos, tendències, correcte, gustos. Per què? Clar, això és una advertència molt, molt greu per tots nosaltres. Ei, no us deixeu anar pels sentiments. El cristià, el fill i la filla de Déu, no es pot deixar anar pels sentiments, sinó per principis i per la fe en la paraula de Déu, en les seves promeses, que ell porta el control en tota manera. I què trobem en tots els altres passatges? Tristor, els deixebles, falta d'enteniment. Què trobem en els altres passatges bíblics? Pues, sobretot, entristiment, perquè no estan preparats per separar-se del seu mestre, el que els dona la pau, la confiança, la fortalesa. Estan aprenent encara a viure per la fe. I aquest és un dels problemes que nosaltres també sentim o tenim o reflexem amb la nostra experiència de tots els dies, inclús espiritual. Així és. Cada dia és una prova de fe amb la nostra relació amb Jesucrist, amb les seves promeses i amb els que ens envolten. I clar, cada vegada veiem que això es fa més palpable quan hi ha els episodis de dolor, de crisis, de separacions, de sers estimats, i els deixebles no estaven preparats per aquella separació que els anunciava el mestre. Llavors, això entristia moltíssim el seu cor, no comprenien la necessitat perquè d'alguna manera s'havien intoxicat de prejudicis, de falses esperances sobre el Messies que no estaven escriturades a la Bíblia. I avui dia nosaltres ens pot passar exactament mateix davant de la perspectiva que tenim de la segona vinguda de Jesucrist. Si ens escoltem els prejudicis o el que el món diu sobre això i no anem a la paraula de Déu, arribarà un moment que podem ser enganyats a nivell de pensament i de sentiments per nosaltres mateixos. Hi ha una expressió en tot aquest episodi de la vida i mort de Jesús que està carregada de significat. Quan diu consumat és, quina importància té per nosaltres dins el tema de la mort i la resurrecció aquesta expressió, consumat és? La mort de Jesucrist, quan l'analitzem i ens apropem amb ella, sempre ens trenca el cor. Un Déu que té la humilitat de fer-se home i des de petit va anar descobrint que aquell Messies anunciat era ell. I es va tenir que preparar pel moment que tard o d'hora va descobrir que era aquell el moment que tenia que encarar aquella cruenta mort. Però el que més li preocupava a Jesucrist, i ho relata així el relat bíblic del Getsemaní, ja no va ser ni la creu, sinó el tenir que desprendre's de la unió que havia compartit amb el Pare i amb l'Esperit Sant, no? Al carregar el pecat de tota la humanitat, ell en allà va suar sang perquè va experimentar aquesta separació. Ara, quan arriba el moment de que ell ja veu que se li va a l'alè de vida i fa aquest crit de consumat és un crit que de vegades ens costa d'entendre. És un crit de victòria, perquè ell ja sap que ara sí, amb la seva mort, està donant compliment a aquell pla de la salvació que ja va idear i planificar amb el Pare i l'Esperit Sant, i té la certesa de que ell ja ha fet tot el que tenia que fer. I no solament per nosaltres, insisteixo en la idea que estava plantejant en un altre moment, sinó per tot l'univers. Ahí està. O sigui, la desaparició de la rebel·lia, de la desobediència, d'allò que coneixem com pecat, no solament de la Terra i de la humanitat. Tot l'engany, tota la mentida. Sí, sí, sinó de tot l'univers. Sí, sí. Això és impressionant. Sí, davant de l'univers, en aquell moment,
va quedar ben clara quin era el caràcter de l'acusador, d'aquell àngel caigut, Satanàs, i el veritable caràcter de la llei de Déu demostrat de manera especial en el fill. Ara ja no hi havia, a l'univers sencer no té cap dubte. Tristament, nosaltres encara en aquest, amb aquest món encara hi ha moltes dubtes de persones que estan massa distretes per la sabidoria humana i que no volen acceptar la sabidoria que ve de Déu. Jo segueixo donant-li voltes amb això i és que em sembla impressionant per la transcendència que té. No és sols que Déu va guanyar, diguem, la capacitat de ressuscitar-nos, sinó que va guanyar la guerra còsmica, o sigui, el conflicte entre el bé i el mal, entre la veritat i la mentida, la justícia i la injustícia, entre Déu i el dimoni, va ser guanyat en aquell moment. I això, clar, transcendeix poder a la nostra comprensió o a la nostra experiència diària. Sembla que el que veiem està davant del nostre i a darrere ja no veiem. Però és que hi ha molt més a darrere i coses que no percebem, no som capaços de percebre que estan ocorrint a l'univers. Així és. I ara, què és el que ens queda a nosaltres aquí en aquest món? Pues, òbviament, confiar en les coses que ja s'han complert i confiar, sobretot, que la fidelitat en el compliment de totes les seves promeses que s'han anat adonant amb el compliment de la profecia bíblica ens dona la seguretat de lo que encara queda per complir, que cada vegada és menys, tindrà el seu total compliment. I això ens té que mantenir viu l'esperança i una relació diària amb ell, amb el que fa les promeses, amb Jesucrist. I aquí introduïm un concepte interessant per a nosaltres en tot aquest tema de la mort, de la resurrecció i de l'existència o no existència eterna. La mort substitutòria, és a dir, Jesús va morir per nosaltres, la qual cosa vol dir que nosaltres no tenim que morir. Desenvolupem una mica més aquesta idea perquè resulta interessant. Sí, a mi m'encanta aquest moment en el que Jesucrist va anar al riu Jordà a ser batejat per Joan el Bautista. Joan el Bautista, que el va reconèixer de seguida, aquí està a l'anell de Déu, el que treu els pecats del món, però d'alguna manera quan el va mirar cara a cara va dir: i jo tinc que bateixar a tu? Clar, va veure la puresa amb la seva expressió, el just, el que no havia pecat, la seva glòria. Jo tinc que bateixar a tu? A més que Joan sabia qui era Jesús. Clar que ho sabia. Així ha de ser. Així s'ha de complir la llei de Déu. Jo vinc a complir amb la llei de Déu. El Déu es fa home per defensar la llei seva, el seu caràcter d'amor etern. Ell ve a demostrar en aquesta nova etapa que començarà des del moment que rep a l'Esperit Sant a les aigües del Jordà amb el bateig, començarà un camí nou que és el gran exemple a tots els fills i filles que l'hem acceptat a través del bateig com el nostre substitut, com aquell que té el poder perquè aquella victòria que ell ha tingut sobre la seva mort, fer-la nostra. Però al bateig, nosaltres moltes vegades tenim que tenir molt present que el bateig és un moment que d'alguna manera està simbolitzant ja no la resurrecció del cos nostre mortal, sinó la resurrecció espiritual d'un estat de, podríem dir, d'esclavitud del pecat. I que Jesucrist ve a nosaltres a rescatar-nos d'aquesta esclavitud, a portar-nos a un estat de llibertat i de poder perquè nosaltres permetim que el seu Esperit Sant mori amb nosaltres i comenci a fer una tasca restauradora. És la tasca de la santificació. És la tasca de que nosaltres tenim en Jesucrist la salvació plena, però ell, a més, en nosaltres vol fer, a través de l'Esperit Sant, aquesta restauració de les nostres vides. Estic pensant en les paraules que li va dir Jesús a Nicodem quan estaven xerrant sobre aquest tema també. I Jesús li va dir perquè el fill de Déu ha vingut perquè tot aquell que cregui en ell no es perdi, sinó que tingui vida eterna. Així és. Sí, sí. Un cop i un altre cop el missatge sempre és el mateix. La fe en el fill de Déu és amb el que ha donat
la seva vida per nosaltres, aquí tenim la clave, la solució a tots els nostres problemes. Estem vivint un moment de la història en què la idea que tota la realitat és únicament material, tocable, comprovable, cosa que implica que no hi ha un Déu ni hi ha un pla d'existència sobrenatural, és a dir, el materialisme, domina allò que podríem dir la saviesa del món. Això ens fa plantejar-nos si el missatge de la creu o la mort de Jesús per nosaltres segueix sent important, perquè sembla que tot això es va lluir amb un pla espiritual, eteri, immaterial, intocable, i avui en dia serveix allò que toquem, allò que tenim, allò que veiem. És així, cada vegada pesa més això. Sempre ha sigut així, però sembla que en l'etapa de la vida que ens està tocant viure, cada vegada l'ésser humà es vol recolzar molt més amb la ciència, amb l'empíric, amb el que puc tocar, amb el que puc veure, amb el que puc demostrar. Hi ha un passatge bíblic que resumeix aquest concepte que estem compartint. A 1 Corintis 1:18 trobem aquestes paraules. La paraula de la creu és bogeria per als qui es perden, però per als qui es salven, nosaltres, els que creiem, és poder de Déu. Uau! Diu molt aquest passatge. Diu moltíssim. La creu, lo que representa la creu. Aquest amor substitutòria. Aquest amor que ho dona tot per amor. Aquest amor que és per donar-nos vida eterna. Pels que creiem i confiem en aquesta creu, és poder de Déu. Poder de Déu. Uf. Carai, eh? Podríem parlar moltíssim d'aquest poder. Els sacrificis a l'Antic Testament, cada vegada que d'alguna manera sacrificaven els anells i els animals, eren un símbol, tipificaven el que era la mort de l'anell de Déu, de Jesucrist. Però hi havia poder en aquell amor? En aquelles morts no hi havia poder. Però a la creu sí, ens està dient aquest passatge. On es trobava el poder d'aquelles morts? Amb la fe de la promesa del Messias, Salvador. Meravellós. Mm-hmm. Perquè ara ja hem deixat de fer sacrificis d'animals. Ara tenim un sol sacrifici, que és el de Jesucrist. Un emblema que és la creu, que, com hem començat a llegir abans, tenia que ser enlairada com la serp al desert, perquè tots els que mirem a la creu i confiem en el poder de la creu, sobretot amb la promesa meravellosa de que hi ha poder de vida eterna amb ell, la nostra vida sigui transformada. I que veritablement, avui, en aquests moments, confiant en aquesta promesa, comencem a experimentar, a deleitar-nos de que la vida eterna ja està assegurada per cadascú de nosaltres. Doncs aquestes són paraules esperançadores. I a poc anem ampliant la nostra visió del pecat, de la vida, de la mort, de la resurrecció, de la vida eterna, les implicacions de la fe, el paper de la divinitat en l'esdevindre de la humanitat i aquest paper en l'esdevindre de cadascun de nosaltres en particular. Així que en la propera trobada ens endinsarem en un altre aspecte força interessant que la Bíblia ens presenta vers tots aquests aspectes de la vida, que és la victòria de Crist sobre la mort, cosa que hem considerat però ens pararem una mica més a veure-ho. Així que promet ser interessant, no us ho perdeu. Gràcies, Joan Carles, per les teves orientacions i les teves paraules. Gràcies a tu, sempre un plaer. I gràcies a l'Edgar també per estar controlant els sons. Soc en Jordi Abad, us he parlat amb molt de gust, us agraeixo la vostra escolta i us esperem a la propera trobada.